Atenció! Comença a Com Ràdio. Què? Sí o sí. Què? El concurs amb el presentador més malparit de la història de la ràdio. Perdó? Amb tots vostès, Albert Vico. Benvinguts, oient, del sí o sí i de la com. Miguel Bosé me mata. Em deixes dir una poesia pel Manu de part de les seves fans? Bandolero. Bandolero. No me robaste... No me... Ay, perdón. Perdón. Bandolero. No me robaste dinero. Me robaste el corazón. Devuélveme lo que tengo. Bandolero. No, no me robaste dinero. Me robaste el corazón. Devuélveme lo que no quiero. Vivir donde no estés tú. Sí o sí. A la Com Ràdio. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Són les 3 i 6 minuts d'aquest dimarts 28 de febrer de 2012 i a aquesta hora arrenca la Com Ràdio, el millor concurs radiofònic que s'ha fet mai, de 3 a 4 de la tarda, de dilluns a divendres, sí o sí. Sí o sí, el concurs amb el presentador més manipulador de la història de la ràdio. Hola, Manu Guix. Ei, Vico. Què tal? Bona tarda. Bé, i tu? Bé. Bones tardes. Has anat bé? Súper. En general? Sí. T'havies sortit del lavabo ara corrents? Bueno, perquè anàvem apurats. Sí? Anàvem apurats, però ho hem arreglat. El cafè ha fet el seu efecte, no? Sí. Molt bé. Ja està. Una pregunta, què has somiat... El cafè de la Com. Tu ets el cafè de la Com. Sí, sí. Què has somiat aquesta nit? Què he somiat? Doncs he somiat coses rares, eh? Sí? Sí, tenia un pis guapíssim, molt gran, amb una terrassa enorme. Una terrassa. I després m'he despertat a la meva capsa de mistos. Ja. Ja està. Doncs mira, en honor a aquest somni que has tingut, avui dediquem el programa, no als mistos, no als pisos, aquel. Als somnis. Uau! Avui dediquem el sí o sí als somnis. Ai, sí, que m'agrada molt. Per tant, ens quedarà un programa per somiar. Heu de saber que el somni és un procés imaginatiu de la ment que té lloc mentre el subjecte dorm. Està dormint. Exactament. Exacte. I resulta que mentre somiem, l'organisme desconnecta i fa una reordenació de records i vivències per posar el nostre cervell a punt per l'endemà. Ai, sí. Fins que despertem i el subconscient fa una mena de... Game over. Hi ha unes quantes teories sobre les fases del son i les etapes de consciència de l'individu mentre dorm, però com us ho diria? A veure, sí, sí. No és un tema senzill d'entendre ni divertit d'escoltar. Ah, quin rotllo! Per tant, anirem a la part més esotèrica i màgica. Vinga, som-hi. La interpretació dels somnis. Doncs començo. Diuen els experts que sempre somiem, però que pot passar que no recordem allò que hem somiat. Me'n recordo d'ells, però no me'n recordo del nom. En tot cas, heu de saber que segons el que somieu té un significat o un altre. Si somieu que algú es mor, que traspassa, això vol dir que voleu canviar de vida. Jo vull anar amb vosaltres a les estrelles. Si somieu que voleu, que no toqueu al terra... Casi me mato. Vol dir que teniu problemes a casa o a la feina. Un mal dia en el curro, nen, un mal dia en el curro. Si us cauen les dents... Calla, calla. Això vol dir que us sentiu atacats i humiliats. A Pepita li canteu la resposta i a mi em foteu aquí la punyeta? En canvi, si el que us cau és el cabell... El calvo. Teniu un problema sexual. Te quiero comer la boca. Sí, la boca o... Sí, o piruino. Perquè resulta que ets un... Corazón hambriento. Per cert, si somieu habitualment que en Vico es transforma en un presentador agradable, que us dona pistes, que us parla a poc a poc i amb carinyo... Continueu somiant perquè s'ha marcat com a objectiu passar de malparit a... Màxim malparit. En definitiva, que avui el sí o sí de Com Ràdio està dedicat als somnis. Que des de les 3 que estic intentant trucar... Un programa que presenten Manu Guix... Manu Guix. El pianista somiat... Avui me la sé tot estiu. Què serà? Què serà? Que calli! I l'Albert Vico. Muam, muam. Un tio que crida fins i tot quan està dormint. Que bueno. Baixa la ràdio! I vosaltres què? Jugueu amb nosaltres? I tu calla! Ai, vale, perdona. Perdó. Jugueu amb nosaltres? Va, truca tu, dona. 93-508-08-08. Molt bé, el telèfon que no canvia mai. 93-508-08-08. I molt de compte, perquè avui tenim per vosaltres un super mega premis. Que
us agrada aquesta música? Sí, oi? Doncs el premi encara us agradarà més, perquè avui, entre tots els que encerteu, sortegem un menú degustació de cuina eivissenca per dues persones al restaurant Les Finestres de Llúria de l'hotel Catalònia Berna de Barcelona! Atenció, menú guix, apunta. Sí. El menú degustació hi trobaràs bullit de peix de roca. Ja salivo. Gratinat amb allioli. Oh! Arròs a banda. Oh! I de postre... Arròs a banda, aquest és dels pijos, dels sí, que sí, donen sí. tot paladet. Sí, sí, sí. sí. Oh! I de postre, greixonera. Un postre típic d'Eivissa fet amb ensaïmada. Ensaïmada! Un moment. Tot això ben regadet amb vi de les Illes. Oh, maridatge, sí, sí, sí. Vull dir que és una cosa per plorar de gust. Apunteu, si us interessa la bona gastronomia, jornades de cuina eivissenca al restaurant Les Finestres de Llúria, a l'hotel Catalònia en Berna, de Barcelona! Ja sé que us acabem d'obrir la gana, però tranquils, perquè la cosa no s'acaba aquí. Què dius? Encara tenim un altre regal per vosaltres. No. Un regal artesà. Va! Boníssim. Sí. I deliciós. Aquesta música, ja ho sabeu, és sinònim de dolçor, és sinònim de pastisseria artesana, és sinònim de qualitat i, per tant, és sinònim de Lola's Cake, Lola's botiga de pastisseria artesanal del carrer Sepúlveda, número 123, 1, 2, 3, de Barcelona! Una botiga, Lola's Cake, artesana de pastissos artesanals i personalitzats, de galetes, de cupcakes, o el que són aquestes magdalenes modernes, que si voleu podeu veure a la seva pàgina web. Apunteu, sí. lolascake.com o lolascake.com. I avui la gent de Lola's Cake ens regala un lot fantàstic de galetes artesanes i personalitzades. Personalitzades. I quan dic personalitzades, amb què? Doncs amb el logotip del programa... Va! Sila, sil! Són uns premis boníssims perquè us lleveu els dits, però també perquè un cop llepats els dits comenceu a marcar com a bojos això. El telèfon sí. de la Cop Ràdio! Que quedarà ben pringat! Vinga, va! Vinga, truca! 93-508-08-08. Elisabet, bona tarda. Bona tarda. Hola, Elisabet. Hola. Com estàs? Bé. I des d'on truques? Des d'on truques? A Berga. A Berga! Doncs a Berga m'agradaria escoltar com feu els crits brevere. Vale. Tito, tito, tiro, tito, tiro, tau. Elisabet de Berga, tito, tiro, tau. Bravo! Bravo! Elisabet de Berga, avui dediquem el programa als somnis. Hi ha molta gent que es pensa que els somnis sempre tenen un significat. Home, i tant. És a dir, hi ha gent que creu que la interpretació dels somnis és real i per això contacta amb els serveis d'un professional tipus jo. Hola, Elisabet. Has tingut algun somni que vulguis que interpreti? Doncs t'esperes. O tens un somni d'aquells que repeteix moltes vegades i que t'interessa conèixer quin és el seu significat? És que no ho sé. Doncs t'esperes també, eh? No et preocupis, per això estic jo, aquí, al Mac Vico. Segons el diccionari dels somnis benvolguda Elisabet, què significa quan somies amb vaques mugint? Opció A. Que tindràs bona sort. Opció B. Que s'acosta perill. Opció C. Que tens molta gana. O opció D. Que tens problemes econòmics. Què? Què? Elisabet? Anna'm. Que quina? La A, la B, la D, la D, que què? Has entès alguna cosa o no? Sí. Eh? Que somio amb vaques muixi. No, muixi no. Mugint. Mugint. Què vol dir muixi? Això és el mugir d'una vaca. És que no havia entès. Bueno, quina? La B. La B. Que s'acosta al perill. Que s'acosta al perill, mira, eh? Mira'l si s'acosta. Escoltem-lo. Tiburón! Hi ha perill! No!
Elisabet, però tenies raó, eh? Quan s'acosta el perill és quan sents els lleons que mengen. Adéu! Adéu, Elisabet! Adéu! Albert Vico. Sí. Manu Guix. Sí o sí? Bueno, pot dir que sí. M'agrada el programa d'avui, Manu. Té un ritme d'aquells que m'agraden. Saps allò de pim-pam, pim-pam, pim-pam? Clar que sí, home. Maria Àngels, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Sou el cafè de la com. Vale, igual ara l'hem frenat una mica. Hola, bona tarda. Què tal? Berti, Manu. I tots els oients, un per un, no? Sou el cafè de la com. Ja. Sí, sou el cafè i sí. Molt més que el cafè. Molt més, sí, sí. La Madalena, també. Què? Corre, corre. Escolteu-me. Sí. Diuen que a Madrid somien sempre amb el sí o sí de la com ràdio, eh? A Madrid? A Madrid, clar. Ah. Perquè repeteixen molt el mot de sí o sí. Ah, sí? No, no t'entenc molt, però és igual. Què vol dir que somis amb vaques mugint? Mira, opció A... Que tindràs bona sort. Opció B... Que s'acosta el perill. Opció C... Que tens gana. Opció D... Que tens problemes econòmics. Rapidito. Rapidito. A veure, jo diria, no sé, l'última. L'última. Que tens problemes econòmics. Manu, a la de 3 la diem escoltem-ho tu i jo, eh? Va. Un, dos, tres... Escoltem! No! No! Pobre. Ai, pobre. Ai, pobre. Maria Àngels. Mana. Què voldries fer com a viatge? Home, a mi m'agradaria anar molt a pasturar. A pasturar? Home, clar, aquí a la com, aquí sí, baix. Sí. Doncs passaràs gana, eh? Però vinga, a pasturar. Adéu. En business. En business a pasturar. Hala! Sí o sí, Albert Vico. No és cubano? Manu Guix. Sí que és brasiler, eh? A Com Ràdio! A veure, Manu, que portem un ritme maco, eh? Vinga! Diu que ens truca l'Òscar de Badalona. Badalona! Òscar, bona tarda. Soc molt grande! Quan truco al sí o sí, amb el Vico i amb el Manu Guix. Què, Operació Triunfo, què? Bravo! Bravo, sí. Aplaudiments sincers. Òscar, tu ets conscient que ets un tio amb una edat i amb tres filles? Sí, un friqui de cuidao. Vale. Sí, sí. Bueno. Vols sentir les teves filles cantant... Però què vols que cantin? Què vols que cantin? Lo de Barcelona o truquen des de Badalona? La cinta d'ell, no? Clar. Com es diuen les teves filles? Recordem-ho, Òscar, una vegada més, i així de passada li donem temps a Maite que trobi el tall. Que ho busqui. Què? Com es diuen? Martina, Mariona i Clara. Martina, Mariona i Clara. Clara. Doncs atenció què canten les nenes. Tens clar, no, Òscar, que és el millor que has fet a la teva vida? Sí, vale. Sí, després de que torna la meva dona. Perfecte. No, Òscar de Badalone, d'aquestes quatre opcions que ja només queden dues, i és les dues que tirem, quina significa, segons el diccionari dels somnis, somiar amb vaques? Opció A. Que tindràs bona sort. Oh, opció, quina quedava, la C? La C. La C? Sí. Que tens gana? Que tens gana. Mira, a veure. Aquesta. Vaig a dir una cosa molt d'allò. Jo és que vull unes loles cake, per tant diré la B. Vols unes loles cake i per això diràs la... Tu vols fallar? Sí. Si tinc sort, jo m'emporto unes loles cake, que tinc molt de ganes de provar-la, que ja sé que podria anar al carrer Sepúlveda i comprar-les, però no. Sí, també. Doncs, si me les regalen. També tens raó, podies anar al carrer Sepúlveda, 123 i tu compres. També, estem d'acord, però no. Sí, sí, i com has fallat, doncs també te'n pots anar directament a la via. Adéu! Adéu, Tete! 9-3-5-0-8-0-8-0-8. Està boig! Sí! O sí! Està boig! Sí! O sí! El Tete! Sí! O sí! La Badalona! Sí! O sí! I espera que ara truca la Sònia. Sònia, bona tarda. Hola, bona tarda. Ui, t'hem pillat, eh? Estaves al lavabo? No, al lavabo no, és que estic sola. Estàs sola? Sola. Ja. Oh, Avui també. On, des d'on truques tu, Sònia? Des de Sabadell, província... Barcelona! Sònia de Sabadell. Avui estic sola. Només et queden dues opcions. Sònia està sola... però... No, un moment, que m'agrada molt aquesta música. Continua. Sònia està sola... Avui estic sola.
En Sabadell. Sabadell? Sí. Ah. Sí, jo tinc sintonia. De Barcelona. Ai, pobra. Hòstia, que maca, no? Sònia està sola. Ja està, pots anar parlant. Ah, ja puc anar parlant, sí, molt sí. Bé. Bravo! Estàs contenta amb la teva sintonia, Sònia? Sí. Pues no. Vale. Potser si parles tu, t'entendrem. Com que parla la gent gravada, no sabem què dius, eh? Sònia. Va! De les opcions que hem dit de vaques mugint somiar això, què vol dir? Opció A. Que tindràs bona sort. O opció C. Que tens gana. Encerta-la ja. Que tindràs bona sort, eh? Vaca igual a bona sort, no? Clar, sí. Clar, que de tota la vida. La serp tampoc és dolent. La serp tampoc és dolent. Vale. I què m'importa a mi la serp? Eh? Avui estic sola. Avui estàs sola. Sònia. Sònia està sola. Va, escoltem-ho i després et cantem Sònia està sola. En Sabadell, que n'aprengui. Sí! Molt bé, Sònia està sola. Tens sí. El número 1 pel sorteig, eh? Molt bé. Vols que t'acabem de dir cap a on vas, però t'ho direm cantant, Sònia està sola? Number one. Home, suposo que aniré a pasturar, ja que és de vaca. Sí, serà difícil d'arrimar a pasturar amb sola, però ho intentarem, eh? Sònia està sola. En Sabadell. Ja acabes tu, eh? Ara jo, ara jo. Sabadell és una ciutat. És la quarta. Ui, ui, és gran. I la Sònia se va a pasturar. Adéu! Bravo! Boníssim! Registrem-ho! Participa al Sí o Sí. Marca el 93-508-0808. Sí o Sí. Albert Vico. Hola, Vico. Hola. Manu Guix. No és nano? Yeah, yeah, yeah. A veure, a les 3 i 22 minuts saludem a aquesta hora la Dolors de Barcelona. Hola, Dolors. Hola. Hola, què tal? Mira, aquí està. Aquí està. Què fas? Bordita! Ara mateix? Sí. Doncs pues mira, escoltant-vos, a vosaltres. Molt bé. També és veritat, la pregunta era tonta, eh? Bueno, pues bueno. Sí. Escolta, ara veuràs tu la que me faràs a mi i la contesta que et faré jo. Serà molt fàcil. Ui, ui. Ja veuràs, mira, el programa d'avui el dediquem als somnis. Ui, als somnis, sempre estic somiant. Sí, doncs aquesta nit també hem somiat nosaltres. De fet, hem somiat que vosaltres, com a oients, teníeu molt nivell a l'hora d'encertar cançons. Oi. I és per això que l'equip de guionistes del programa ha fet un llistat amb tres cançons molt i molt difícils. Molt! Només cal que em diguis el títol i l'intèrpret, només això. Atenció, la primera és aquesta. Ja! Pues no. Pues no. Bye bye a l'espai. O a la via, m'agrada més la via. Sí? Sí. Bueno, sí, sí, sí. Perquè per on passa el tren? Per la via. Calla, Dolors. Continuo, eh? Calla, Dolors, que ja ho sabia. Que xungos sou. Sí, un doncs, petó per tots. Res. Igualment per tu, eh? Igualment, adéu. Eh? A la via. Adéu, adéu, adéu! Cada dia, de 3 a 4 de la tarda, sí o sí. Il·lusió. Promo. Sí, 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 pot dir que sí, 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 eh, ah, eh, ah, eh, ah, eh. Josep Lluís, bona tarda. Bona tarda. Hola, Josep Lluís. Ja no hi ha en avantatge, la noia de les vaques ja era per l'eliminació. Sí. Jo ara m'enfronto amb unes preguntes sí. Que déu-n'hi-do. Ja, ja, bueno, ningú t'ha preguntat... Mama, ja estàs del vàter? Ningú t'ha preguntat res, no? No. Ja. Josep Lluís. D'on truco? Sí. De Barcelona, Horta. Barcelona. Molt bé. Molt bé. Josep Lluís. Digue. Estàs mirant el programa avui en directe? Sí, l'estic gravant, però ja la primera ja no me la sabia, la que ha tocat el Manu. Ah, oh! I ara què? Un moment, perdona una cosa, Josep Lluís, que tu ets dels pocs que té nivell a nivell d'informàtica. Explica com ho fas per veure el programa. Doncs pues mira, primer he entrat al vostre Facebook i se m'ha penjat. Vale. I després estic veient-ho per la malla.cat. Vale. Molt bé, tu! A veure, si entreu al Facebook, vosaltres mateixos heu penjat l'enllaç on s'ha de clicar i accedir-hi. Molt bé, que és facebook.com/sí, com ràdio. I allà poseu l'adreça i clicant allà ja ho podeu veure en directe. Exacte. I com se m'ha penjat, dic sí, de l'altra opció, que és la de la malla.cat. Sí. Sí, vale. Perquè la malla.cat, posa la malla TV, veu-hi. Que sí! Ja surt. Ja, que se t'ha penjat perquè tens un Spectrum, no? 128K, tu. No, un...
portat un PC Dell. Ah, un PC Dell. Del Josep Lluís, no? Del PC del Josep Lluís, ja. Sí. Bueno, va, Josep Lluís, digue'm el títol i interpreta aquesta cançó tan fàcil. Un moment, mano. Una mica flamenca, no? A veure, tres cançons s'han d'endevinar. Una mica flamenca, una només, aquesta. Nai, no, nai, nai, no, nai, tri-tro-tra, nai, no, nau, tri-tro-tra, tri-tro-trau, tri-tro-trau, li-tro-tra, di-tro-trau. Ja, ja. Olé! Val l'intèrpret, l'autor? Què? Val l'autor, només. Sí, veure, sí, sí, l'autor i la cançó. Sí, vale. Pot ser Nirvana? Nirvana, sí. És correcte. No, però no s'esmels Like Teen Spirit? No. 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 Pues no, pues no. I tres cançons havia d'endevinar? Que no, pesat, una! I no em pot tocar una altra? No. Joder. Mira, per haver dit això, ha dit el Xema que te'n vas a la via. Adéu. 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 93-508-08-08. Sí, o sí. Albert Vico. Malparit es veu. Manu Guix. És que canta molt bé, Manu Guix. A Com Ràdio. Love, oh love, I gotta tell you. A veure, que quedi clar que el Josep Lluís ha explicat molt bé el tema del Facebook, facebook.com/siosicomradio, i que també ha encertat l'intèrpret de la cançó. Sí. Vull dir que només us falta el títol d'aquesta cançó tan, tan fàcil. Vinga, Josefina, bona tarda. Ja m'hi heu pensat. Anem malament. Hola, Josefina. A veure, per què no em fas una pregunta? Tu em preguntes. Vinga, jo et pregunto. Qui dels dos és més guapo? Qui dels dos és més guapo, Josefina? Però, en canvi, preguntes cançons i estic llesta. Com ho fas que no l'encertes mai? Com ho fas que no l'encertes mai? Escolta, Josefina, digues, ja que t'engegarem ràpid els lleons, perquè no la saps, oi? No, va, no, perquè em vols que em creixi a mi. No, vull dir que primer... Sóc una antiga. Una antiga, sí. Per què no li dius a Carlos Ingins que tiri els seus remics? Va, doncs Carlos Ingins, tira els remics! Carlos Ingins, vinga! Molt bé, Josefina. Mua, mua. Mua, mua. Escolta, Josefina, sí, sí. Josefina, com es diu la cançó aquesta de Nirvana? Que no, que ja et dic, digue'm quin dels dos és més guapo de vosaltres i ja està. Ja, però és que llavors crearies una competició insana entre nosaltres. Clar. Clar. Doncs una altra pregunta. Sí. Com que això que feu de... Del japonès, no vols dir tu? Mua, mua. Mira, a la via o a l'espai? Això és la pregunta, què vols anar, a la via o a l'espai? A l'espai, doncs vinga. Hi ha més aire lliure. L'has encertat bastant, eh? 5, 4, 3, 2, 1. Josefina. Digue'm. Com és pas que no l'encertes mai? Jo. Vai, vai, a l'espai, a l'espai. Adéu, Josefina! Adéu! Albert Vico. Hola, Albert. Manu Guix. Manu, ens veiem, eh? Cada dia, de 3 a 4 de la tarda... Sí o sí? Yeah, yeah, yeah! Sort, Manu, que ens truca l'Helena i sí que se sap el títol, eh? Sí. Helena, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, guapa, com estàs? Hola, bé, bé, bé. Gordita! Des d'on truques tu, Helena? De Barcelona. De Barcelona! I tu et saps el títol, evidentment. Aviam, el Manu me la pot tocar una miqueta? El què t'ha de tocar el Manu? Toco el que vulguis. Sí. Bueno, ja, ja, ja. Que això sí... Ah, és Nirvana, però... Molt bé. Sí, això no ho sabia, sí. Fa mitja hora que em dic que és Nirvana, eh? Ja, ja. Come as you are. Ja, ja. Can't you feel? Sí, can you feel? Algo de My Heart o algo. No, no, de My Heart no, My Lion. My Lion vol dir. Els lleons, adéu! Participa al Sí o Sí. Marca el 93-508-0808. No m'ho puc creure, ara sí que veig que això de que l'audiència d'aquest programa tenia cert nivell musical era ben bé un somni. Sí! Un miratge! Hola, Conxita.
Hola. Com estàs? Bé. Bé, oi? Bé. I des d'on truques, Conxita? De Barcelona. Barcelona. Barcelona! I Conxita, com es diu aquesta punyetera cançó de Nirvana? Si dic que no la sé, què passarà? No, res, no passarà res. Si jo tinc molt... Sí. As you are, sí. Per què no els hi dius? Envia-li un mail amb el títol. As I want you to be. Què? No. Hasta luego, chao. Conxita, quantes vegades no t'hauran fet a tu la broma, eh? Està Conxita? Home, no, perquè es va morir a la pobra mona. Por eso, ja. Que no està Conxita, està con Tarzán en la selva. Sí! Adéu! Ei, adéu! Sí. Cada dia, de 3 a 4 de la tarda... Què? Sí o sí. Rapidito. A Com Ràdio. No! Manu, perquè t'apuntis l'estadística, eh? Sí. 9 trucades, un encert. Ah, m'encanta! Aquesta audiència fa pena. Hola! Bueno, que ha de durar molt, això. A veure, Rafa, bona tarda. Bona tarda. Hola, Rafa. Què passa? Rafa! Com estàs? Estamos muy bien, muy bien. Molt bé. I des d'on truca, Rafa? De Rubí. De Rubí. Rafa. Sí. Em pots dir d'una punyetera vegada el títol d'aquesta cançó? Doncs mira, saps què passa? Que acabo d'engegar la ràdio perquè... Ui, ui! I he pujat al cotxe, o sigui, si me la cantes perquè no sé ni quina cançó és. Vale, va. No, vale, vale. Come as you are, as you are, as I want you to be. Vale! Muy rapidito. ¡Vamos, Rafa! Corre, corre. A veure, si no m'equivoco, això és Nirvana, això sí. Hosti, però... Sí, ja ho sabem. Un moment, ets un fletxa, només fa 20 minuts que ho han dit que és Nirvana. Vinga, què? No, collons, és que acabo d'engegar la ràdio. El títol! El títol. Corre, corre. The Wall? The Wall. Que los cojones. Tiburón! Tiburón! Tiburón, no és The Wall, tiburón, no és The Wall, tiburón, no és The Wall! Rafa, a la via. Adeu. A la via ja! Hombre! Vamos, Rafa! Vergonya, ens hauria de fer! Participa al sí o sí. És que no ho sé. Marca el 93-508-0808. 508-0808. Tu creus, Manu, que la direcció de Com Ràdio ens diria alguna cosa si declarem el programa desert? Seria divertit, no? Vull dir desert de talent, perquè sou el pitjor que hi ha com a audiència. Vinga, ara, Vico, fem amics. A veure, Rebeca, bona tarda. Bona tarda. Hola, Rebeca. Va, Rebeca. Gordita! Dóna-li una alegria al Vico. Rebeca, t'han dit alguna vegada que tens nom de jaqueta? Sí, moltes. Vale, Rebeca, des d'on truques? Des de? El Vendrell. El Vendrell! Rebeca del Vendrell, digue'm el títol d'aquesta cançó, de Nirvana, per favor. Com es diu Ar? Com? Com es... Estalla. Com què? Com es diu Ar? Com es diu Ar de Nirvana? Ja l'hora. S'ha escapat en Pere Vives del... de la gàbia dels mons. Mira. Atenció al Pere, vigileu. Rebeca. Què? Gràcies per trucar, gràcies. Ho necessitàvem. Escoltem-ho. Escoltem-ho, va. Va! Sí! No! Rebeca. Què? Que tens el número 2 pel sorteig. Et puc demanar un favor? Sí, tant. Et podries fer oient del programa a partir d'avui per pujar una mica al nivell? Soc oient, des de fa molt de temps. Doncs pots trucar més i que no truquin els altres, que són superfluixos? Vale, trucaré cada dia. Et farem un contracte temporal, Vinga, Rebeca, tens el número 2 i per ser tan i tan bona te'n vas, què et diria jo? Agafa gàrgares, adéu. Vinga. Adéu. Adéu. I ara hora. Havien cada de salvar-nos del Vendrell. Cada dia de 3 a 4 de la tarda, sí o sí. Optimisme a Com Ràdio. Amb Albert Vico. Amb Manu Guix. A veure, farem una cosa, perquè veig que si no, no avançarem. O els deixaré que triïn. Jaume, bona tarda. Hola. Hola, Jaume. Bona tarda. Què tal, com estàs? Bé? Sí. I des d'on truques tu, Jaume? Estan trucant des d'Igualada, des d'una cuina, sí. Des d'Igualada, des d'una cuina. Un moment, Maite López, pots treure tota la música perquè així em puc concentrar amb el soroll de fons? Vale, sí, ara afluixo la música. La No. Un moment, Jaume, tu dius Jaume, no Maite, sí? Eh? Vale. Jaume. Doncs he dit Maite, no Jaume. No, molt malament. Vale. Què vol dir molt malament? Que no et dic a tu que baixis la música, l'he dit a la Maite López. Ah. Vale. Jaume, pot ser que hagi sentit de fons algú?
Algú? He sentit algú? Ui, ui. No, algú, una persona que deia alguna cosa? Sí, el Joan. El Joan? Sí, que se ponga! Que se ponga! Que se ponga! Dico rico, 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 tan que se ponga! Que se ponga a jugar al sil, al sil! Sil, al sil! Hola, Joan. Sí, hola. Tu també estàs a la cuina, no? Jo també, sí. Molt bé. I on està aquesta cuina ubicada físicament? Això és restaurant Sant Magí a Igualada. Sant Magí d'Igualada! Topi! Molt bé, Joan, qui serà el portaveu, tu o el Jaume? És que el Jaume ens deixa. Avui! Què dius? Avui! Manu, que com? Traspassa en Jaume, tio. No, el Jaume marxa, sí, perquè no... Bueno, la producció no surt i, bueno... La producció... Trobarem a faltar el Jaume, eh? Molt bé. Ha sigut un encontre breu però intens. Molt bé. Adéu. Per tant, Joan, tu seràs el que m'has d'endevinar la cançó que farem ara, no? Bueno, a veure... O un moment, o prefereixes una pregunta en japonès, el que tu vulguis? No, no, la cançó va. La cançó. Doncs títol i intèrpret d'aquesta cançó que fa Tito Tito. Tito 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 M'encanta. Molt bé. Doncs no et podré ajudar, em sembla. No, un moment, que he sentit un xulito rient de fons. Sí, aquest és el Jaume. El Jaume? El Jaume, no? Sí. Que se ponga! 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 A jugar al sil, al sil, cap magí! Jaume! Xulito! Jaume. Sí, jo mateix. Des d'on has dit que truques? Doncs mira, restaurant Sant Magí d'Igualada. Restaurant Sant Magí d'Igualada. Quina és la vostra especialitat? Fem bona cuina de mercat, bon preu. Sí. I, bueno, estem treballant molt bé últimament. Ah, molt bé. Doncs, per què no li demanes... Veniu, que no és Sant Magí. No, vindrem. T'ho juro. Sí, per què no li demanes al Joan? Aviam si podeu preparar-vos a vosaltres mateixos dins d'una olla, perquè sou l'àpat d'avui dels lleons. Adeu! Adeu! A la com, sí o sí. A veure si aquest que truca ara no és tan fluix. Jordi, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, Jordi, com estàs? Bé. Bé. Sí. De moment fa veu de guanyador, eh, Manu? Sí, bastant. No, faig veu de refredat. Ah, de refredat, també. Jordi... No, vaig guanyar el refredat, el més vaig fer de tot jo. Molt bé, i des d'on truques tu, Jordi? Des de Banyoles. Des de Banyoles! Jordi. L'Estany. L'Estany, sí. Què més diràs de Banyoles? Un negre dissecat. El negre ja no hi és. Ja no hi és, Manu, que no t'enteres de res. Jo què sé. Jordi, de Banyoles. Sí, digues. Tu l'has reconeguda, la cançó? Hòstia, fa molts anys, això. Home, si em fa. Però et sona, eh? Vols que te la tornem a fer, però com si fos una balada i fos tot molt trist? Sí. Vinga, va. Ja em consona. De Banyoles. Allà de Banyoles em banyo a l'estiu. Aquella barca moble de gent gran. Perdoneu, banyolins i banyolines, la versió, però ja sabeu... Sí, ja sabeu quin és, no? Ja saps quin és, no, Jordi? Ha quedat molt maco. Hòstia, ara no sé si m'estic confonent. Corre. Amb qui em confons? Amb l'estribillo. Qui ho canta? Forever and Ever, de Rick Astley, potser. Un moment, qui diu Forever and Ever diu Together Forever. Together Forever. Together Forever, sí. Els cojones. Molt bé, doncs Jordi de Banyoles... Ole tu! Escoltem-ho! Ole tu! Que sí, sí! A Banyoles hi ha cultura! Sí, i un negre dissecat, segons tu. Jordi de Banyoles, tens el número 3. Molt bé, merci. I què vols fer? Ole, tu! On vols que t'enviem? Hòstia, a la via. A la via? Doncs vinga. Adeu! Adeu! Molt bé, Banyoles! Sí? Sí, sí. Oh, sí. Yo, mic check. Amb Albert Vico. Yeah, amb Manu Guix. Oh, sí? Participa al sí o sí. A veure, què vols que et faci? Marca el 93-508-0808. Va, Josep. Salvador, bona tarda.
Hola, bona tarda, bé! Manu, què bona tarda! Un moment. A todo el equipo y a todos los radioyentes del Sí o Sí. Sí, senyor. Ole! A todos los radioyentes del Sí o Sí. Ole, Salvador. Home, i tant. Un moment, perquè d'aquesta manera només hi ha un Salvador al món que jo conegui que saluda. Tu no seràs Salvador... Ah, sí? Quin? De la sardina. Soy Salvador de la sardina. Soy Salvador de la... Yo me sube la bilirrubina. Me chupe la bilirrubina. Porque no encuentro una aspirina. Porque no encuentro una aspirina. Soy Salvador de la sardina. Molt bé, nois, molt bé, no. Sois los más cojoludos que hay, tío. Quina empenta que té el Salvador, eh? Collons. I a més contrasta perfectament amb l'altre tema i amb l'altra manera d'entendre la vida, que és la dona, la Samaria, que deu estar aquí, no? Ah, sí, aquí està, sí. Doncs... Que se ponga... Que se ponga! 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 Hola. Hola, Samaria. Sí, jo sóc lenta i així. Sí. Sou el ying i el yang, vosaltres dos? Sí, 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 justament. A un li agrada les sardines, a l'altre no. Ja és preciós. El ens agrada absolutament lo diferent. Està molt bé això perquè sou complementaris. Clar. Sí. Molt bé, doncs Samaria, la pregunta d'avui crec que us ve com anillo al dedo, que en diuen, eh? Sí. Perquè si busqueu pel·lícules sobre somnis, avui el programa, encara que no ho sembli, el dediquem als somnis, n'hi ha una que es diu Els somnis, que està formada per 8 curtmetratges que expliquen... que expliquen la relació de l'home, ho sabia que riuries, eh? La relació de l'home amb el seu entorn. Concretament d'un home, del director japonès Akira Kurosawa. Yoika! Arenaru Anjin-dono-wa! Molta atenció, Samaria i Salvador, perquè us toca la pregunta de traducció. M'heu de dir què vol dir la frase que és a punt de dir-vos. Manu-chan. Atashi wa musuka no tura tia dasu. Hakuchomo. Al final, perdona, és que no l'he acabat d'entendre, és Hakuchomo? Hakuchomo. Vale. I això té 4 traduccions possibles. L'opció A... Aquesta nit he somiat que el pianista portava barba. Mm. Ja. Opció B... Últimament només tinc somnis eròtics. Això és veritat, no? Opció C... Sóc un somiatruites. Sempre somio despert. O opció D... Sempre somio que se'm cauen els dents i jo porto dentadura postissa. Ah? Ah? A veure, Samaria, tu quina diries de les 4? A veure... Diria la C. La C de cangur, eh? Pues no. Vale, un moment, que veig que el Salvador diu que no. Pregunta-li aviam per ell quina és la bona, la A, la B, la C o la D. Que en digui una altra i així teniu 2 respostes, saps què vull dir? Tu què dices? La B. Sí, la B de Barcelona, diu el Salvador. La B de Barcelona. Va. Vale, tu. Vinga, doncs escoltem Salvador i Samaria. Avui qui s'emporta la sardina a l'aigua? Sort en té el Salvador de tenir la Samaria. Fuera! No, la Samaria no l'ha encertat perquè havia dit la C. Però en Salvador ha dit la B. Per tant, si pot posar un moment, fem un mini que se ponga, Manu. Sí. Ah, sí, que se ponga. Ja és el que dic. Salvador. Digues. Tu has dit la B de Barcelona. Sí. Si l'encertes, vull escoltar els teus crits de toma, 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 Samaria, toma, eh? Sí. Escoltem-ho. Fuera! Un moment, perdó. Has dit la B de Barcelona, oi? Sí. O la C de... És que jo no m'entero de res. M'estic equivocant jo, em sembla? Sí. Sí, perquè la Samaria l'ha encertat. La Samaria l'ha encertat? Un moment, Samaria... Sí! Que n'aprengui! Sí. Bueno! M'he posat ganyo. Estem locos o què? És que què? Se está volviendo loca. No, un moment. Samaria, que... Gràcies, Maite, gràcies. Passa-me-la, Samaria, un moment. Sí, se pone. Passa-me-la, sí. Hola. Samaria. M'ho volia prendre, el Salvador, no, el meu èxit. Que m'he equivocat jo. Ha sigut un error meu, Samaria. Li pots dir de part meva al Salvador. Toma, sardina, toma. Sí, senyora. Tens el Salvador, tens el número 4, Samaria. I què? Què voleu fer? Talla. Anem per penjar ja, sí, però on els envio, Manu? A la via! A la via, va bé? A la via! Vinga, a la via, adeu! Adéu! Participa al Sí o Sí. Sí o Sí de Com Ràdio. Marca el 93-508-0808. Sí. Que se ponga! Calla. I tu calla! A veure, Lluís, bona tarda.
Hola, bona tarda. Hola, Lluís, com estàs? Bona tarda, Albert. Hola, com estàs, Lluís? Molt bé. Ja que sí? Sí. I des d'on truques tu, Lluís? Jo des d'Ospi. Des d'Ospi. Província de Barcelona. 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 Lluís. Com és el hit? Com és el hit d'avui? Quin? Quin és el hit? Ta sola. Sí. Ta sola. Petronila. Petronila. Ja no me'n recordo. No, no, Sònia. Sònia. Sí, però un moment. No la pots fer amb Lluís? Lluís està solo? Sònia està Está loco. Au, ya estic sola. Está loco y está solo. A l'Hospitalet de Llobregat. Sí, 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 molt maco tot. Lluís, que com el programa el dediquem avui als somnis, sí. Tard o d'hora caurà aquella típica pregunta de cançons que tenen a veure amb els somnis, oi? Ah. Doncs més d'hora que tard, perquè de fet et toca ara mateix. M'has de dir el títol i l'intèrpret de la cançó que farà Manu Guix. Però no en Manu Guix d'aquí, sinó en Manu Guix de Sevilla, vull dir, molt més aflamencat. Joder. I m'has de dir el títol, l'interpreta una cançó que tu saps que té a veure amb els somnis, vale? Escoltem-ho! Vinga, escoltem-ho, va! Maniano, tira una, niano, ra, nino. Tira, nino! Ei! Tira, nino, na, nino, na, nino! Naino, naino, no, naino, no, naino. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Prou, una prou, pista. Prou, prou. Hace tiempo que sueño con ella. Sí, sí, sí. ¿Con sí, quién? Sí. ¿Con quién? Ay... ¿Con quién hace tiempo que sueñas? Hace tiempo que sueño... Contigo. No. Contigo, sí. Pensa que rima pues con... Pues no, pues no. Pensa que després diu, y la vida se me ha vuelto loca. Con lo cual... Perdona una cosa, Manu. Per què no agafes un autobús, te'n vas a Hospitalet i li dius? Vale. Te quiero comer la boca. Que sueño... Ya. Que la vida... Hace con tu boca. Que tu boca... Te quiero comer la boca. Sí, sí. Lluís, Lluís. David Civera. David Civera. Oy, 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 y te quiero comer la boca es el título. Te quiero comer la boca. Molt bé. David Civera te quiere comer la boca. Pues venga, vete con David Civera, pero vete en tren en la vida. ¡No! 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 ¡Casi, pero no! A la com. Sí. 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 Ajá. Sí. Oh, sí. ¿Qué? De 3 a 4 de la tarda... ¡Que te calles! ¡A Com Ràdio! Yeah, we don't care about the info. Però hi ha algú al món que es pensi de debò que un artista farà una cançó que es digui Te quiere comer la boca? N'hi ha uns que sí. La mosca, però no, no era així. No era aquest. No era així. No. A veure, Anabel... Anabel? Anabel? Sí, sí. Oh, hola, Anabel. Hola, gordita. Hola, com estàs, Anabel? Molt bé, aquí esperant. Aquí, a on? A dintre del cotxe. Ja, i a on? I el cotxe on està? Ara està, bueno, a prop de Manresa. A prop de Manresa, al Bajos, al cor de Catalunya. Ah, exacte, exacte. Sí, sí. Anabel, com es diu el que canta aquesta cançó que no és David Civera? Com que no? David Civera, no? No, David Civera no, ja hem dit que no. Pues no, pues no. No és el tiempo que se puto d'ella. Anabel, digue'm. Vols fer el favor d'escoltar el que estem cantant? Mira. Un moment. Com es diu la cançó? Hace tiempo que sufro por ella. No. Que, su- no, que sufro por ella, no. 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 Sueño por ella. Por ello, sí. Que sueño su... Ay, que no me sutara. Pianista, dóna'm una pista. Amor, yo qué sé. Anabel, hace tiempo que sueñas amor, no. Hace tiempo que sueñas que tenías un billete, ¿eh? Sí. Para irte directamente a la selva a y selva. Que hoy justo es el día y la hora. Venga, adeu. Adeu, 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 adeu. Adeu. Estem espessos, estem espessos. I got a man with... Va, canta, canta. 508. 08. Ah. 08. A veure, Mar, bona tarda. Hola, nois, què tal? Mar. Mar. Ets Mar la meva? Sí, sempre teva. Mar, l'oient perfecte? Sí. La Mar, la Mar. La Mar, la Mar. La Mar, la Mar. És l'oient perfecte. La Mar. S'ha posat enamorat. Sí, senyor. Mar, l'oient perfecte, què? És que jo crec que li fem totes les cançons a la Mar i la sap totes a la primera. Ho provem? No, què va, no provem res. Començant per la que ens hem deixat de l'anterior. Perquè tens ganes de fer-la, no? Sí, perquè molen molt. Ja. Perquè aquesta quina és, Mar? La que em toca ara? Sí. La de Sueño su boca, no? D'aquí. Molt bé, tu. Del Raül. Del Raül. Molt bé, tu. Oient perfecte. Vale, escoltem-ho. Ja està. Oient perfecte.
Que n'aprengui. Sí! A veure si sap la següent. Vale, un moment, no. Fem l'anterior, eh? Aquella que t'has deixat penjada, aviam si la saps. Però és que la saps segur. Ja. Hòstia. Ja? Aquesta? Quina era? Maroon 5? No. Un moment, què vol dir Maroon? Que són marrons? Jo què sé, m'esteu liant. No, no, un moment. No, és Maroon 5. Tu has dit Maroon 5, però com es diu la cançó? Ostres, això sí que no ho sé. No sé. No sap el títol. El títol, però sou dolents, eh? Voleu que falli, us encanta. Que fluixa que s'ha tornat la mar. Bé, Mar, en tot cas, tu t'has guanyat el número 5 perquè has encertat Raül Sueña Su Boca. Clar que sí. Per tant, saps què? T'indultaré, directament. T'indultarem. Sí. El verb endultar. Sí. Què és endultar? Endultar és... Què me vas a fer? És com indultar, però fent-te un massatge alhora. Ah, vale, guai. I de passada, Mar, també donaràs pas a la publicitat tu. Va. Vale. Però amb la música de fons de Maroon 5 amb la cançó This Love. This Love. Va! Ara anem a la publicitat. Aviam, no pot ser perfecte en tot. Cantant tampoc. Com ràdio, sil o sil. Troba el teu curs de català. Vine al Consorci per a la Normalització Lingüística. Tens més de 150 punts arreu de Catalunya. Entra al web cpnl.cat. Totes les veus de l'actualitat al dia. La tertúlia... El famós anti-AENA que es va crear a Catalunya. Un moment. Un indocumentat, José Martí de Fraiz Terrao, i tots estem equivocats menys ell. Amb el tema d'AENA... Tothom mira cap a una altra banda i... Cada dia, de 7 a 12 del migdia... El dia, amb Jordi Duran. Visit women.barackobama. El gobierno acometerá con Deutschland kann es auf Dauer nicht gut gehen. Que et diguin què passa al món està molt bé, però qui t'informa del que passa aquí? La Malla.cat explica Catalunya municipi a municipi. Ara, amb el nou servei de notícies per correu electrònic de la Malla.cat, tu decideixes què vols rebre. Les notícies, l'agenda, el temps, els esports del teu municipi, de la teva comarca. Ningú no mira el país de més a prop. La Malla.cat, el valor de la proximitat. Tots per tots, perquè el futur ja no és el que era. Tots per tot. Maria. Alberto. Meidinson. Miguel. Tots per tots. Ani. Emilio. Arleida. Navid. Tots per tot. Mar. Jafu. Neus. Assis. Marita. José. Cristina. De 8 a 11 de la nit, Tots per tots, la Com Solidària, amb Ramon Company. Senyores i senyores, la funció va a començar. Aquest cap de setmana diverteix-te amb El Periódico. Aconsegueix en exclusiva la pel·lícula de Manuel Huerga, Pepe en Rubianes, que inclou el DVD de l'obra Rubianes Solamente, per només 9,95 € amb El Periódico. Hòstia, que fuerte, oye. Albert i Manu. 7 minuts i les 4 de la tarda em diuen que truca en Jordi. Jordi, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, Jordi. Hola. Què tal, com estàs? Prou. Què? Prou bé. Prou bé, perfecte. I des d'on truques tu, prou bé? Granollers centre talla. Pots fer un crit breber entretallat? Vale. Ah, sí? Molt bé, molt bonic. Som-hi! A veure, Jordi, no sé si és que estàs conduint o què... Oh, s'ha tallat el Jordi. Això passa a vegades, eh? Però bueno, hi ha la Irene aquí que s'espera. Irene! Dime, cariño! Què? Dime, cariño! És una pepita camuflada. Sí, és una mena de persona de Santa Maria de Besora que no hi toca i que fa personatges. I que m'acaba de frenar el programa. Irene, com estàs? Clar. Bé, i vosaltres? Encantats. Santa Maria de Besora... Sí, un moment, que ho digui bé. Aviam, fem un concurs, Irene. Sí. Tots tres direm Santa Maria de Besora. Aviam, dels tres, sí. Qui fa la S més llarga de Besora, vale? Vinga, va. A la de tres. Un... Sense cridar molt, que llavors atabala. Clar, clar. Vale. Un, dos, tres. Santa Maria de Besora! Fora! Fora! He guanyat!
Molt bé, Vico. I a més, jo i el Manu hem fet la S i tu has fet la O. Ah, tu has fet la O, s'hauria de fer la S. És més fàcil. És més fàcil perquè la O no és inspirada o expirada, o com es digui. Bueno, va, que em diguis el títol i l'intèrpret de la cançó. Rapidito. Tito, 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 ja, ja, ja. Na, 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 na. Vale, jo diria que es diu Dream. Dream. Aceptamos barco, va. I qui la canta? Qui la canta? Això ja és més complicat. Això em sembla que té una mica... No, ja. Mira, Manu, fes-me la música, que et diré el que està fent ara mateix la Irene amb els seus amiguets de la secta. Temps, estan fent temps, temps, i se'n van a la via per fer temps. Mira, ja està, ja sé qui és. Sí o sí? Sí o sí? Por supuesto que sí. Vale. A Com Ràdio. Com Ràdio. Feeling sexy and free. Albert Vico. Bona tarda, Albert. Manu Gui. Toma, toma, toma. Ole, tu. Manu. Què? Ens truca l'Olaf. Olaf. Olaf. Olaf, bona tarda. Olaf. Hola. És ell o no? Olaf, bones tardes. Ah, s'ha tallat. Volia saludar l'Olaf. Olaf. Olaf, què tal? Bé, doncs no, la Irene no, que ja hem parlat amb ella, la Maria Teresa. Ets aquí, Maria Teresa? Sóc aquí. Hola, i des d'on truques tu? Jo des de Badalona. Badalona! Ei, que em sentiu? Sí, no, jo sí que et sento. En Manu veig que sent, però no assimila. Truca'm des de Badalona. Perdó. Per jugar al cel, al cel. Tau! I passar una bona estona. Amb el Vico i amb el Guix. Tau! A veure, Maria Teresa, disculpa que avui estem una mica dispersos, eh? Escolta'm una cosa, que nosaltres ens ho posem molt bé, però vosaltres també, eh? Home... I a sobre us paguen. I a més, només treballem a aquesta hora, l'hora del programa, no, eh? No, això sí que no, crec que això s'ha de preparar. No, o sigui, no, això ja sé que s'ha de preparar. No, no, que no hi ha res preparat. Maria Teresa, tu saps el títol de la cançó aquesta? Dream. Dels Everly Brothers? Dream. Com? Dream. I qui la canta? Everly Brothers. Què? Everly Brothers. Els Everly Brothers? Sí. Flipa, tio. Sí, però la cançó no es diu Dream, exactament. Bueno, més o menys. No, exactament no es diu així. Dream, dream, dream. Per tant, el que farem sí? És que farem una classe de Vico English. Vamos. Per tant, molt bé. Tu aniràs dient-me les frases que jo... les paraules que jo et diré, tu me les traduiràs a l'anglès. Sí, sí. Vinga. Aviam. Tot? Sí? Tot? Doncs? No, doncs no. No. Tot, de todo. Ah, all, tots. All. Tot el que jo. Tot el que jo. Sí. All that I say. Vale. Sí. No, I say no. I know. Tot el que jo he de fer és somiar. Tot el que jo he de fer és somiar. All I. No, un moment. Un moment, doctor Manu. One moment. Brut, bel, bel. Es diu com? All... That I do is dream. Molt bé. Perfecte. Venga. All I have to do is dream dels germans Everly. Per tant, dels... Everly Brothers. Sí, sí. Escoltem-ho! Canapé! Sí! Fusió! Ole tu, o com es diu en anglès, Merry Christmas for you, eh? Bravo! Molt bé. Maria Teresa, tens el número 6, el 6, eh? Molt bé, thank you. I ara te'n vas flying to the selva, eh? Molt bé, molt Venga, bé. Vinga, adéu. To the jungle. Adéu. Adéu. Manu Guix. Què? Molta atenció i remena bé aquests números que tens aquí. Remena, nena. A sobre del piano. Efectivament. Perquè has de remenar i molt el primer dels bombos oficials. Sí, sí, sí. Saludos cordiales. Que ets José María García? Les gaunes. Vale. Un moment, m'has d'agafar un número de l'1 al 6, que serà el guanyador del menú degustació de cuina eivissenca que es fa a l'Hotel Catalonia Berna de Barcelona. Sí. Número 2! Número 2, tenim una guanyadora, Manu. Oh, m'agrada que guanyin que les dones. Que té nom de jaqueta. Què dius? Rebeca! Hola, tu! I ara, Manu Guix, un número de l'1 al 19, from que serà... Sí. El guanyador... de safata de galetes de Lola's Cake, carrer Sepúlveda 123 de Barcelona. Número de l'1 al 19, va, rapidito. El número 13. Ah, mira, diuen que és el de la mala sort. Doncs avui li ha significat bona sort en... Jordi! Oh!
nosaltres els del Sí o Sí tornem demà, és a dir, amb Marc Lobato, la Irene Fitó, en David Martínez, la Gemma Solves, en Pere Vives, la Maite López, en Manu Guix... I l'Albert Vico! Els que fem de dilluns a divendres a la Com Ràdio, el Sí o Sí. Que tingueu molt bona tarda i fins demà a les 3, Sí o Sí. Avui estic sola.